El cementiri municipal es posa a punt de cara a Tots Sants. Tot i que la festivitat és dimecres, és habitual que uns dies abans moltes persones vagin a visitar les tombes dels seus familiars i amics morts. Per això ja s'ha posat en marxa el dispositiu especial, reforçant el servei d'autobusos, la venda de flors i la neteja de sepultures, facilitant també la mobilitat i ampliant l'aparcament. Entre les inversions que l'Ajuntament ha fet aquest any al cementiri, destaquen la instal·lació de 100 nous columbaris i la col·locació d'un mural al Jardí del Repòs amb els noms de les persones enterrades a sota. També la incorporació dels dos primers cotxes fúnebres 100% elèctrics de l'Estat espanyol. Properament s'afegiran dos vehicles més, però de combustió, per desplaçaments més llargs. I en els propers mesos es preveu que substitueixin dos dels tres forns crematoris que hi ha per uns de més ecològics i eficients. Hi ha 7 edificis, prop de 3.500 nínxols, que aquest any s'han rehabilitat i continuem en aquesta millora progressiva i intensa per aconseguir que el cementiri, que jo penso que en general és un gran jardí i està molt ben conservat, però per rehabilitar aquests edificis més vells i que estan més deteriorats. Aquest any continuarem en aquest pla i esperem cada any incorporar de nous. El dia de Tots Sants hi haurà acompanyament musical en dos punts d'actuació i el servei d'autobús fins al cementiri serà gratuït. El temple acollirà dues celebracions en record dels difunts. Fins al mateix dimecres es pot visitar en una carpa l'exposició El simbolisme de les escultures exemptes, un seguit de plafons on s'expliquen les 14 obres d'àngels, planys, desconsols i figures religioses que hi ha repartides pel cementiri. Fa uns dies, Funerària de Terrassa va obrir una oficina d'atenció al públic al carrer Topeta per fer tràmits de gestió i manteniment de sepultures i pagament de taxes.